M'ha semblat fantàstic, tot. M'ha semblat fantàstica l'escenografia, fantàstica, el vestuari, tots els actors penso que estan genials, de bé. M'ha agradat molt la història i la manera que tenen de parlar, aquesta manera de Lleida. Bueno, és que el món de Montcada també és un món literàriament tan bo, amb un nivell tan alt, amb llenguatge fantàstic. Jo sóc un gran aficionat o lector de Montcada i m'ha semblat extraordinària. A més, molt intel·ligent, un muntatge molt intel·ligent. Jo crec que està molt ben plasmat. Han agafat l'esperit de tot el que va passar i jo que ho he viscut en primera persona, de veritat és que m'he sentit molt identificada i sobretot he d'alabar la direcció, els actors, l'adaptació del Mar Rossich, la música, l'escenografia. És que de veritat és que si hagués de posar un però me l'hauria d'inventar. Molt, m'ha agradat molt, en tots els aspectes, actors, escenografia, el text és una meravella, m'ho he passat molt bé. Trobo que està molt ben lligat, el treball d'ells és magnífic, m'ha agradat moltíssim. Venim de les Terres de l'Ebre expressament per a veure l'obra de Sant Carles de la Ràpita i de Tortosa, i ens sentim molt propers perquè, com nosaltres diem, la gent de Mequinensa i del Delta som parents per part de riu, perquè la mateixa aigua que Montcada veia per davant de casa seva, al cap d'unes hores, passava per davant de casa nostra. I havent llegit tota la seva obra, la veritat és que la dramatúrgia i l'adaptació a dalt l'escenari és molt emocionant. Trobo que sempre és difícil adaptar al teatre aquest tipus de textos que no estan pensats especialment pel teatre, i trobo que l'adaptació del Rossich és estupenda. La posta en escena, l'escenografia m'encanta, el vestuari i tot, i els actors trobo que estan tots fantàstics, i el llenguatge és molt bonic, i el conservar, el parlar aquest de Lleida, tot això, li dona una riquesa. M'ha semblat molt bé, m'ha semblat un text que tenia molta ironia i m'ha fet molta gràcia, m'ha agradat molt, sobretot la segona part, i he trobat que la sensació de la pèrdua del poble on tothom havia viscut, fins i tot els morts, era molt interessant. Jo vaig llegir Camí de Circa quan tenia 18 anys i crec que és una obra que em va marcar de quan era joveneta, i avui reviure molts moments de l'obra, de l'univers Montcada i tot això, la veritat que t'emociona bastant, sí. Tenim bons directors, tenim bons actors, tenim bones escenografies, tenim una dramaturgia molt interessant en aquest país, encara que molts no ho sàpiguen. Però sí que hi ha gent que ho sap, però els estrangers ho saben. I cada vegada que vas a un espectacle català, no únicament aquest, sinó els altres, doncs et sents més segur i més tranquil i més feliç de pertànyer a aquest país.